Sembla que Marcus Lee, el pivot del Baxi Manresa, té els dies comptats al Congost. Serà, potser, la primera de les víctimes del desastre de dissabte passat al pavelló, amb un Baxi Manresa que va oferir una de les pitjors imatges de les últimes temporades. Perquè perdre, fins i tot perdre de pallissa, pot passar, però baixar els braços i no competir és una condició innegociable per a qualsevol que defensi la samarreta del Manresa, i dissabte no es va competir, i es van abaixar els braços. El Baxi Manresa va perdre per 70-106 davant el Breogán, en un dels pitjors partits dels últims anys del Baxi Manresa al Congost. Pedro Martínez, l'entrenador, a la roda de premsa postpartit, estava en estat de xoc. Aquest és un resum d'algunes de les coses que va dir en aquesta roda de premsa. No sé molt bé què dir, per mi avui és un dia dur, per tot, suposo, i és un dia de trist per la imatge que hem donat, per com hem jugat, per la diferència per la que hem perdut, per no poder competir a casa, a casa et dona igual, a casa o fora, per no poder competir. I bueno, pues ara mateix és un moment de vergonya, no? Jo em sento avergonyit com a màxim representant tècnic de l'equip de lo que ha passat. Llavors, clar, difícil donar ànims ara mateix, no? Perquè no els tinc, ha sigut massa dur i evidentment pues no estem, jo estic sorprès de lo que ha passat i tampoc tinc molt clar quines són les raons, o sigui, no t'ho puc dir tampoc, si m'ho demanes tampoc t'ho puc dir. Ara mateix és un moment dur i que estem pues una mica en estat de xoc, o jo estic una mica en estat de xoc vist lo vist, no? Perquè no era lo que m'esperava ni lo que no m'ha agradat veure lo que he vist. Com qualsevol aficionat del Manresa. Que sigui fàcil quan passen aquestes coses, hi ha un cúmulo de situacions i també un cúmulo de responsables, diguem, no? Que passa, òbviament, pels jugadors i també per l'entrenador, no? No sé en quin ordre ara mateix, no? Ja, amb una mica més de fredor ja intentarem posar un ordre millor de responsabilitat, no? Però bueno, està clar que el que ha passat és, bueno, no, és greu, no? És greu i no tenia que haver passat. Responsable a tots i jo em poso el primer, òbviament. No? Que sóc el màxim responsable de l'equip i evidentment pues, estic molt tocat per lo que m'ha tocat viure i per la responsabilitat que tinc en el que ha succeït, que crec que és gran. La derrota va ser greu, no només per la contundència. Ho va ser per la pèssima imatge que va oferir l'equip, especialment en la recta final del partit. Tothom desconnectat. Pedro Martínez ha assegut a la banqueta sense poder o saber treure recursos. Jugadors amb actituds pèssimes i evidenciant que l'equip està en un moment d'equilibri mental molt fràgil, penúltim a la classificació i amb moltes dificultats per afrontar la temporada. De fet, un cop acabat el partit, encara en calent, el propi Dani García, base del conjunt, en declaracions a Ràdio Manresa, reconeixia que aquesta havia estat la derrota més dura que havia patit a la seva carrera. La més dura de la meva carrera, no pot ser això i hem d'oblidar-ho ja, a la vegada que aprendre del que hem fet avui i que no torni a passar. I ara és moment de prendre decisions. És evident que la cosa no rutlla. Baulet, Steinbergs o Musa són els qui van posar l'esperit, però no van acompanyat de la resta de la plantilla. Es van veure escenes dantesques, Lee enfrontant-se a la banqueta, una banqueta a més desolada en els moments més complicats. La fugida de Hamilton, a les primeres jornades, va agafar contrapeu a tothom i va desestabilitzar i molt a l'equip. La suma de lesions i contratemps que han anat venint no ho han posat fàcil. Babatunde torna a deixar Orfa per lesió i una vegada més la posició de 5. Lee no mostra prou nivell per defensar-la. Dani García lesionat i Dani Pérez que no està en el seu millor moment de forma. Bortolani, inicialment lesionat, però sense portar el que d'ell s'espera, especialment en tasques defensives. Valtonen no hi és. Una situació personal complicada li dificulta el seu dia a dia. Branco Badio va fer un partit pèssim. Tyson Pérez no està oferint el nivell que d'ell s'esperava. Joe continua lesionat. Wasinski arriba com a veterà, a veure si és capaç de mostrar el seu rol. Sobre Harding hi ha dependències, ho acaba fent tot sol.
i s'acaba de fitxar només per dues setmanes a Alexander Bursač, un jugador que va arribar divendres, que no va disputar ni un sol minut i que només ha fitxat per dues setmanes. És evident que queda molta lliga per davant i que el temps de redreçar la situació existeix. Aquesta setmana hi haurà moviments, on hi hauria d'haver. Però dissabte vinent torna a haver-hi partit, a les 6 de la tarda, a la pista del Fuenlabrada, un equip amb el que possiblement ens hi jugarem les garrofes per mantenir la categoria una temporada més. Serà ja una final, tal i com està la situació, i serà, a més, el moment de veure quins jugadors treuen l'orgull i no tornen a baixar els braços i mostren esperit de lluita. Perquè això, més enllà de derrotes o victòries, si vesteixes la samarreta del Manresa, ha de ser condició innegociable. El Centre d'Esports Manresa continua invicte al Congost i aquest diumenge va derrotar l'Alzira per 4-3 en un partit espectacular de lluita, tensió, bon joc, gols i emoció fins a l'últim segon. Així van ser els últims minuts d'una victòria espectacular del Centre d'Esports Manresa. Àlex Sánchez va ser el golejador. Just acabar el partit, li costava de creure-s'ho. Bueno, ara mateix estic encara, no sé si estic celebrant el gol encara, si estem al córner, si estem... Al final és un gol a l'últim minut i, clar, la sensació que et dona és el gol de la victòria. A més, en un partit que ha estat molt bo, és un 4... Bueno, en total hi han hagut 7 gols, o sigui, molt gols. I llavors, marcar l'últim i a l'últim minut i amb tota l'afició i tot, és una sensació d'eufòria molt, molt gran, molt gran, molt content. Només veia la pilota i dic, aquesta és la meva. I és allò que xutes i ja saps, o sigui, saps que és gol. Aquells moments que dius, són moments del futbol que saps que la pilota entra. Sí, sí, la veritat que, bueno, al final hem fet el més difícil, diríem. Hem començat el partit perdent i a més per dos gols. Però, bueno, l'equip al final es defineix per això, per lluitar fins al final. I mira, al final hem dominat, hem pogut donar la volta i molt contents. L'Alzira es va avançar amb dos gols a la mitja hora de partit, però gràcies a un gol de Noah, es va poder reduir les diferències. En l'inici de la segona part del Centre d'Esports Manresa no només va aconseguir empatar, sinó que va ser capaç de capgirar el marcador i posar-se per davant. Però, novament, en un contraatac molt ben trenat per l'equip de l'Alzira, els visitants van aconseguir empatar a 3. L'àrbitre del partit va donar 6 minuts d'afegit. Van ser els 6 minuts més intensos i emocionants que s'han viscut al Congost en els darrers temps. Ocasions a una banda i a una altra del camp. Gol anul·lat a l'Alzira al minut 94 i al minut 95, gol espectacular per la victòria i per a que el Congost es defermés l'eufòria abans que el proper diumenge, dia 13 de novembre, a les 12 del migdia, el Centre d'Esports Manresa jugui la primera eliminatòria de la Copa del Rei al Congost davant el Pontevedra. En primera catalana, la Pirinaica, va empatar a 2 davant el Sant Cugat i va sumar un punt més en la seva lluita per mantenir aquesta categoria. De moment, les coses no els hi van malament. El Sant Cugat es va avançar al minut 13, però la Piri va ser capaç de capgirar el marcador. Al final, empat a 2 que deixa un sabor agradós a l'equip vermell de la Mion Puigberenguer, que està fent un inici de temporada molt remarcable. El Manresa Futbol Sala va deixar escapar 2 punts del Pujolet després d'empatar a 3 davant l'Escola Pia. Els manresans van ser qui van dominar el marcador i el joc, especialment en la primera part, però no van ser capaços d'agafar prou avantatge en el marcador. Al final, una expulsió de Carlos Lavado va deixar en inferioritat l'equip local i l'Escola Pia va ser capaç d'empatar un partit que deixa volar 2 punts i la possibilitat del Manresa Futbol Sala d'ocupar la segona posició de la classificació de la segona divisió B de futbol sala. A la
cursa atlètica de Manresa, que es va celebrar fa uns dies a la capital del Bages, van passar moltes coses. Entre altres coses, va servir per al retorn de l'esportista David Blanco, un esportista paralímpic que va aconseguir molt bons resultats en l'apartat de ciclisme. Bueno, jo vinc del ciclisme paralímpic, del ciclisme en tàndem. Des del 2006 fins al 2012 van guanyar el campionat del món 2010 i dues plates el 2009 i una altra plata a França el 2007. Ja el 2012 em vaig retirar, em vaig dedicar a córrer una mica a peu amb la 11 i va, per fer les curses populars. La veritat és que va gent molt maca i la veritat, molta accessibilitat a les curses aquestes. Va, una oportunitat més per mi. Però una malaltia es va interposar en el camí esportiu i en la vida del David Blanco. El que passa és que ara fa dos anys em van detectar una leucèmia, vaig tindre que fer el tractament i ara és l'última primera cursa després de la malaltia aquesta i clar, ara no estic com abans. Aquesta primera cursa és més bé per treure la carbonilla perquè em feia falta. El Clever Osvaldo és el guia del David. Els dos ens expliquen com és una cursa per una persona que no té visió. Mira, la cursa d'atletisme més bé, el guia ens agafem d'una corda, entre una punta i l'altra, així, perquè d'aquesta manera pots fer l'abraçada a la teva i ell fa la seva. I en aquest vas més lliure. Bueno, llevo más o menos unos 5 años haciéndole guía a David y pues me siento muy bien porque aparte que le gusta correr, pues tiene mucho mérito el de no tener vista y correr. Y muy bien, corre muy bien. Ha sido muy dura la carrera porque ahora ha pasado dos años que no hemos estado corriendo, pero muy bien. I és obvi que aquesta cursa de Manresa va ser veritablement especial per als dos esportistes després d'aquesta llarga malaltia. Un reencuentro, perquè la veritat és que vam patir molt i pensàvem que no sabíem com sortir d'aquesta, però ja quan va sortir amb ganes, el que passa és que clar, necessites temps. Però bé, un dia molt especial per nosaltres dos, retrobant-nos una altra vegada. Doncs res, que per molts anys puguem trobar a les curses i gaudint de l'esport el David i el Clever. Estic al costat de la Meritxell Soler, l'atleta santjoanenca del Club Avinent Manresa, que tot just s'acaba de proclamar campiona de Catalunya dels 10 quilòmetres urbans, 10 quilòmetres en ruta, i que està fent una temporada extraordinària, bueno, porta unes temporades extraordinàries, fins al moment que és, jo, si em permets, Meritxell, potser una de les atletes més reconegudes en aquests moments a tot l'estat espanyol. Què tal, com estàs? Molt bé, contenta de guanyar a casa. Al final, el campionat de Catalunya sempre t'agrada guanyar, però a sobre si corres els carrers que sempre vas caminant i tot, i on visc ara actualment, doncs encara més. La Meritxell Soler, que jo més aviat he dit que ets una de les atletes potser més del moment, no? que hi ha a l'estat espanyol, tu també t'hi consideres així? És a dir, estàs vivint aquest moment o estàs percebent aquest moment dolç a nivell esportiu? Sí, al final em costa encara creure'm una miqueta, però bueno, al final suposo que m'he de considerar l'any passat, bueno, aquesta temporada passada, vaig guanyar el Campionat d'Espanya de mitja marató, per tant, suposo que m'hi he de començar a considerar doncs, que estic allà davant i que m'ho he de creure. Fins i tot hi ha marques, no?, amb Puma, que s'atreveixen a apostar per tu, que això tampoc per un atleta no és del tot fàcil, no? Sí, he tingut la sort que a partir d'aquest 1 de juliol m'han fet contacte professional, Puma, i al final és una cosa que costa molt, no?, a nivell d'un esportista que et puguin fer contacte professional, una marca com és tan gran com Puma, i al final l'únic que puc fer és agrair-ho i intentar doncs córrer cada cop més i fer-hi un nom. La Meritxell Soler, que va aconseguir la mínima per anar al campionat del món de la mitja marató, i ara m'acabes de dir fora de càmera que amb participació garantida i resulta que no hi haurà campionat del món de mitja marató. Explica'ns. Sí, em vaig guanyar la plaça perquè vaig fer la mínima i a més vaig guanyar el campionat d'Espanya, per tant era requeriment bàsic per anar a aquest mundial, i pel tema es feia la Xina i pel tema del Covid i tot, doncs ho han anul·lat i sense cap mena d'opció de canviar-ho de lloc ni res, em dic que no dona temps. Ho organitzaran, crec que han dit el 2025 o alguna cosa així, però aquest any queda tancat. El novembre m'he quedat orfe de mitja marató. I, és a dir, si no es fa ara i
quart d'allà pel 25, aquesta plaça, la perds, l'hauràs de tornar a guanyar? És una molt bona pregunta. Jo crec que m'hauré de tornar a guanyar, perquè al final haurà fet bastant temps que he fet, la mínima. Bueno, la mínima jo crec que el temps me'l guardaran, però la plaça assegurada jo crec que me l'hauré de tornar a guanyar. Amb la qual cosa, suposo que a partir d'ara el teu gran objectiu se'n va al 2025, no? Sí, bueno, és a dir, l'any que ve la fan diria que és, el Mundial diria que és a Lituània, que a més canvien tot el format i fan mitja marató i 5 km ruta, canvien com fan com un nou format, i a la Xina sí que es fa, però 2025, o sigui, l'any que ve crec que és, si no m'equivoco, Lituània. Per tant, aquest deu ser el teu gran objectiu, no? No. No? Explica'ns-ho, doncs. El meu gran objectiu, en un principi, el FAB fa la marató de Sevilla, i el que m'agradaria fer és també la mínima pel Mundial que es fa a Budapest. De marató. Aquest any que ve, de marató. Per tant, puges de la mitja marató a la marató i ara tens l'objectiu. I si anés bé, també, llavors, si ho puc enllaçar, també m'agradaria anar al Mundial de mitja marató, que seria al cap d'un mes. Però el meu gran objectiu, si ho puc fer, seria anar al Mundial de marató a Budapest. Estem parlant de paraules molt, molt majors, sí. De paraules molt bèsties. No, no sé si la gent que ens veu té consciència del nivell d'atletisme del que estem parlant, no? Vull dir, sí, fa vertigen, sí. No? A mi em fa vertigen, no sé tu, sí, entenc sí. Que no. Al final en el Mundial és gairebé el mateix nivell que en una Olimpiada, perquè al final sí que el Mundial es fa més sovint que una Olimpiada, però al final vas a competir contra els millors del món. Aquest any han sortit ja les mínimes que demanen i són dures, he de baixar de 2,28 per poder-hi anar, que és una marca bastant dura, però jo no ho veig impossible. M'imagino que totes aquestes curses en el fons són les preparacions per arribar aquí, no? Sí. Tot el que sigui agafar el ritme em va molt bé. Ara al principi sí que anem entrenant i tot, però al final jo sempre quan poso més el cos al límit és a les competicions i quan és com un examen, no? Quan sé a quin ritme exactament puc arribar a anar i tot. Llavors em va molt bé doncs, per saber si estem anant pel bon camí o si hem de millorar coses. Meritxell, ara tens un contracte professional amb aquesta marca en Puma, però tu en realitat no ets una professional de l'atletisme, no? Tu el teu dia a dia també passa per la teva feina, no? Sí, sí. Odontòloga, si no m'equivoco. Sí, sóc odontòloga. Actualment estic fent 35 hores a la setmana, me'n vaig traduir 5, o sigui, em feia 40, llavors per poder-m'ho gestionar bé, doncs ara em faig 35. I, bueno, de moment, mentre ho pugui anar fent així, doncs ho faré així. Al final la meva feina m'agrada i m'ho puc compaginar. Bueno, tinc un horari que em permet compaginar-m'ho bé per entrenar, llavors. Però llavors com és un dia a dia? Tu dius que em falten hores si sumo. Com funciona això? Sí, tinc dies més durs i dies menys durs, però sí que el meu dia és treballar, o entrenar i treballar, o treballar i entrenar, depèn de si treballo de matí o de tarda. 35 hores a l'odontologia, entrenar, quantes? Et diria una mentida, depèn molt de l'època de la temporada, perquè hi ha èpoques de la temporada en què entreno matí i tarda, llavors encara se'm fa una mica més complicat. Però si sumo, que al final la gent es pensa que l'atletisme només és córrer, no? Córrer, i al final no, hi ha córrer, hi ha tècnica de tanques, hi ha peses, hi ha core, hi ha estiraments, hi ha mil històries. Llavors si ho sumo tot, jo crec que el dia de mitjana jo crec que gairebé 2 hores i mitja, inclús quan doblo 3 de mitjana al dia, jo crec que sí que les faig. Escolta'm, què està passant al Congost? Que us esteu ajuntant una sèrie d'atletes que esteu aconseguint unes coses espectaculars, no? Des de l'equip a la divisió d'honor mantenint-se folgadament, atletes com tu que esteu pensant en mundials, altres atletes doncs, que estan amb unes marques increïbles. Què ha passat? Què es viu al Congost perquè això hagi passat o estigui passant? Quin és el secret, no? Sí. Bueno, jo crec que darrere també hi ha com moltes ganes de molta gent que hi fiquen moltes ganes això de tenir un bon equip i de fer equip també. I al final també una cosa crida a l'altra, no? Jo crec que quan veus com una persona que també va millorant i que tothom hi entren com ganes també de millorar, d'entrenar més, de fer-ho tot bé. I a nivell de club igual, al final les ganes que hi fiquis a darrere, la il·lusió que hi poses i tot, també tot crida una cosa a l'altra. Bueno, Meritxell, ara per arribar a aquest objectiu d'arribar al Mundial de Marató, quines són les fases? Entrenar, tocar fusta, al final cadascú jo crec que la sort se la fabrica cada un, no? Però al final sí que és veritat que una marató poden passar moltes coses, és una planificació
que va molt a llarg plaç, perquè tinc la marató al febrer, però ja ara estic complint, no?, com un planning, i poden passar moltes coses. Sí, el febrer és quan vols aconseguir la mínima? Sí, el febrer. El febrer crec que és el... A quina marató? A Sevilla. A Sevilla, eh? Sí, que és dels millors. València i Sevilla són els millors que hi ha aquí a Espanya per fer bona marca. Llavors, el que em queda és entrenar, intentar que totes les que són lesions i tot em respecti, que, bueno, que al final, que el dia de la cursa també tot em vagi bé, perquè és molt llarga i poden passar moltes coses. I bueno, ja està, i intentar fer les coses bé, i si surt bé, i si no, tinc altres oportunitats per fer-ho. Doncs tots els respectes, tota la sort, Meritxell Soler, ja serem molt pendents de tota aquesta evolució fins a arribar al febrer, i a veure si aconseguim aquest objectiu i el podem explicar, que en tenim moltes ganes. Esperem que sí, moltes gràcies. Moltes gràcies, Meritxell. Merci.